de sud a nord són Foix, davant de Vilanova, Blanes, davant de la ciutat de Blanes, la Fonera davant de Palamós i finalment el Cap de Creus que queda davant de Llançà. Aleshores, en aquesta expedició explorarem els tres darrers, és a dir, Blanes, la Fonera, que és el que hi ha davant de Palamós, i el del Cap de Creus. I què esperen trobar? Bé, algunes exploracions prèvies ja les han fet, però fins a profunditats més limitades, fins a 400 metres. En part, gràcies a una fundació que s'anomena Argomaris, una fundació privada que hi ha aquí a Catalunya. Aleshores, ja sabem que hi ha, per exemple, comunitats molt riques i molt saludables de coralls de profunditat, fins fa poc gens conegudes. També sabem que hi ha, per exemple, els llocs de cria d'espècies d'interès pesquer i comercial, com per exemple l'anomenada gamba de Blanes o gamba de Palamós, que també, es reprodueix en aquestes grans valls submarines. Tot això i algunes coses més és el que anirem a explorar. Per tant, aquesta expedició és especial perquè, tot i que no aneu gaire lluny, ho tenim al costat de la costa, però en canvi és molt desconegut el que hi ha a les profunditats a tocar de Blanes, Palamós, ciutats importants. Això és exacte, és a dir, el coneixement que tenim del nostre mar és molt limitat. Coneixem la zona més propera a la costa i amb prou feines. Aleshores, a la que ens n'anem a profunditats, ja diria de més de 50 metres, el nostre grau de desconeixement és absolutament enorme. Aleshores, el que ens permet fer una expedició com aquesta és, amb un vehicle amb capacitat de filmar imatges de gran qualitat, d'agafar mostres, de mesurar diferents paràmetres, és, per tant, aprofundir en aquest coneixement que fins ara estem mancats. El coneixement és necessari per ell mateix, però també és necessari per la gestió. I heu de pensar que en els grans fons marins hi ha cables de comunicacions. Quan truquem per telèfon ens servim d'aquests cables ni que ho ignorem en aquell moment, no tot és comunicació per satèl·lit. Hi ha emissaris que llancen els productes al nostre clavegueram i que moltes vegades van a l'oceà profund. Són llocs de pesca d'espècies d'alt valor comercial, etc. Per tant, escolti, si em vol parlar de gestió, primer parlin de coneixement, si us plau. Aquest coneixement molt limitat que diu de la costa catalana també passa en altres punts del litoral espanyol o es coneix més a altres punts del litoral espanyol? Jo crec que, a veure, el tema de comparar si es coneix més o menys els mars catalans o els mars espanyols, diguem que bé, es coneixen de manera semblant. És a dir, el camí que hi ha per recórrer és extraordinàriament gran i és molt llarg. I jo sé que la meva generació, que jo en tinc 50 i tants, vull dir, no l'acabarem aquesta feina. Per tant, hi ha molta feina per les generacions que han de venir, per augmentar coneixement i perquè aquest coneixement, a part de servir per la ciència, serveixi al conjunt de la societat, a través, lògicament, de la gestió, que és la que han de fer les administracions. Per tant, pot dir que aquest